possibilitat de tirar endavant un plan d'aquestes característiques que avui es celebra i com se celebra demostra que no va ser un desencert sinó que pensava. Per tant, per començar l'acte, primer intervindrà la Susana, la presidenta del centre, que l'entitat, com tots sabeu, que des del bon principi va acceptar el repte de tirar endavant aquest equipament, ella i el seu vincle, ens van acceptar de fer això, i evidentment això va ser possible també amb la col·laboració de l'Ajuntament. Per tant, després d'un termini d'alcalde, finalment tancarà l'acte el secretari d'Acció Cívica, d'Acció Ciutadana de la Generalitat de Catalunya, el senyor Maria Cívics, que des del Departament de Governació i aquesta secretaria en concret té la competència de facilitar l'accés a les noves tecnologies, d'intentar d'alguna manera vertebrar el territori a partir de l'accés a les tecnologies de la informació i per tant fer-ho també en llocs no tan urbans com fins ara potser era de l'estiu, va ser una aposta arriscada o decidida del departament que l'acte de demostra que va ser encertat. No vull dir res més i passar la paraula a la presidenta. Hola, bona tarda. Senyor alcalde, senyor Canallà, senyor Josep Maria Cruz, senyor Ramon, president del Consell Comarcal, alcalde de Vella, i tots els que ens acompanyeu. Bona tarda. Volia dir que aquest any fa 21 anys que un grup de joves inquiets i preocupats pel patrimoni cultural del nostre municipi ens vam trobar un dia a l'església de Conque i ens vam adonar del mal estat de l'edifici i de les obres d'art que encara es guardaven al seu interior. I vam veure que aquest cas no era un, que el nostre municipi necessitava gent que es preocupés d'aquest patrimoni cultural en aquells temps que estava tan oblidat. Tot això ens va fer decidir a fundar el Centre d'Estudis, una entitat cultural per d'aquesta manera poder lluitar per totes aquestes coses. El nostre primer objectiu era el de col·laborar amb l'Ajuntament i amb la resta d'entitats que tinguessin les mateixes inquietuds. En definitiva, el que volíem nosaltres era protegir i donar a conèixer el nostre patrimoni. Per això, quan el Departament de Governació i Administracions Públiques i l'Ajuntament d'Isona i Conca Dellà ens van demanar la nostra col·laboració en l'obertura del punt ONI a Isona, vam acceptar convençuts del bé cultural i social que representava l'obertura d'aquest espai al nostre poble. La veritat és que ens ha sorprès a nosaltres mateixos que només amb aquests 4 mesos de la seva obertura tinguem fins i tot una llista d'espera de persones apuntades per fer cursos. N'estem molt orgullosos. Tot això us ho hem d'agrair també a tots vosaltres, els que heu vingut a participar, a fer aquests cursets. Estem molt contents perquè, clar, a vegades tot això no saps com funcionarà. És el que comentàvem. Potser fem una cosa així i no té resposta. Clar, al principi es fa cosa de dir, bueno, no sé com la gent que respondrà, què faran, però estem molt contents de la vostra resposta perquè la veritat és que no ens ho esperàvem. Agraïm doncs moltíssim al Departament de la Generalitat, a l'Ajuntament d'Isona per facilitar-nos aquest espai i les despeses que comporta tot aquest espai aquí a l'Ajuntament, ha fet possible tot això, que aquesta oportunitat cultural que representa el nostre municipi, l'obertura d'aquest punt ONIA, i que per molts anys que puguem celebrar durant molt temps i que en puguem gaudir tots. Moltes gràcies a tots i moltes gràcies per la Bona tarda, bon vespre. De fet, sí, emocionat, no calia. Ara m'he acabat d'entendre, si les nits d'insomni no m'haig de menjar tot això. De fet, no ho he encertat plenament, ho anava a dir, però ja ho ha avançat l'alcalde. Estic convençut que en el gens portem la història dels nostres avantpassats marcats que ens impregnen el caràcter de les persones que ens han precedit i també de les terres que han trepitjat els nostres avantpassats. I jo em sento en bona part del Pallars i això sempre ho dic a tot arreu. I a més soc col·leccionista dels llibres de la terra, perquè m'agrada viure, reviure, trepitjar els camins que han trepitjat els meus pares, els meus avis, i disfruto molt rememorar i recordar
tots els moments que ha viscut doncs, la nostra història, especialment el Pallars del Pirineu. No? Com també ha ben dit el director territorial del Pirineu, el senyor Benull, nosaltres a vegades és molt fàcil de dir discursos i dir que hom pensa en tots els municipis, en tots els pobles del país. És difícil de demostrar, però nosaltres avui crec que ho demostrem amb un fet. I això, recollint paraules del meu conseller, el senyor Jordi Usàs, nosaltres ens ho creiem i ho fem. Nosaltres treballem molt especialment pels municipis petits, perquè hi havia una descompensació de molts anys cap al territori, cap a l'equilibri territorial. I no pots donar subvencions allò en base a la població, als habitants que té un municipi. Hi ha municipis petits, com són el Pirineu o més de les Terres de l'Ebre, que tenen un territori molt gran que cuidar, que vetllar, que estudiar, que treballar, i per tant és necessari que hi hagi en totes les subvencions, en tots els acords, en totes les inversions, un element corrector que signifiqui que allà hi ha un país gran, que és el Pirineu, que és el Pallars, que no hi ha gaire gent, però per això encara se'ls ha d'ajudar més i més. Per això nosaltres ho fem palès amb aquestes inversions. Abans de pujar, estava parlant amb els alcaldes que volia saludar, el president comarcal, i estàvem repassant una mica, com mostra el meu interès i una mica de coneixement, i això ho he escrit en el llibre d'honor que l'alcalde molt gentilment m'ha fet signar. Estàvem repassant algunes de les obres dels municipis. Vosaltres teniu un entorn natural fantàstic, impressionant, i teniu uns edificis emblemàtics en forma d'esglésies. També estàvem parlant d'aquí de la rehabilitació del castell. Tot això és caràcter i és important, i posa en zona i Conca d'Allà i els municipis de l'entorn de la comarca en el seu conjunt i el posa en el mapa del món. Sense això no seria una gran cosa, però és necessari una altra gran pota a tota aquesta riquesa natural i patrimonial que tenim, que són les noves tecnologies. I per això creiem necessari, avui i aquí, que es posés en marxa aquest punt OMI, aquest punt de la centre que nosaltres en direm en el futur punt TIC. Això és una invitació al futur, i he trobat molt interessant el fet que gestioni des del Centre d'Estudis de Isona i Conca d'Allà, i amb la gent que hi ha anat presentant, us puc dir que teniu molta sort de tenir un grup dinamitzador en aquest sentit. Ella mateixa ho ha explicat, no? La responsable, aquest contrast, aquest binomi entre història, cultura i patrimoni, i entre les portes que ens dona per mirar al futur les noves tecnologies. I això també, però combinat amb les dues coses, és el que posa Isona en el món. El domini de les noves tecnologies, l'accés a internet, començar a dominar totes aquestes qüestions, i per això se'ls ha de felicitar per l'interès que tenen tota la gent del poble en participar en aquests cursos. Com més la gent estigui formada en aquest sentit, jo crec que més i millor anirà per al conjunt de la comarca. Per tant, estic molt satisfet que aquesta inversió important estigui servint i serveixi en el futur per tota la gent d'Isona i Conca d'Allà. I jo sempre dic que amb aquest conjunt de coses, tot plegat, ens ha de fer servir per un objectiu, jo crec que el més important de la vida, no? Alguns ja m'ho han sentit dir, però la vida, allò que diuen, passa volant, no? Passa molt i molt ràpid. No podem perdre la memòria històrica, però combinat aquesta preservació del que estimem, més les eines, el coneixement i la formació pel futur, ens ajuda a tots a viure millor i el que és més important, a ser molt més feliços. Moltes gràcies per assistir avui aquí, que ens veieu profit del no que significa viure a Isona i a la comarca i entrar en rendiment de les noves tecnologies per mirar el futur amb il·lusió. Moltes gràcies.